Hola, amants de l'art! De Leonardo da Vinci només han sobreviscut fins a l'actualitat unes 17 obres. Aquesta xifra, relativament petita, reflecteix, entre altres, el fet que la seva vida i les seves prioritats eren molt diverses, des d'enginyeria, anatomia, mecànica, arquitectura, geografia, música, geologia, entre altres, a més del seu minuciós procés de treball i el seu perfeccionisme. Passava molt temps estudiant els detalls i investigant abans de començar una obra, i sovint feia canvis i revisions constants. Per exemple, en els 4 anys que va trigar a pintar la Mona Lisa, Miquel Àngel va pintar el sostre de la Capella Sixtina. També hi va influir el fet de treballar per patrons poderosos, com els Mèdici o els Sforza, que li encarregaven projectes a gran escala, i també la seva tendència a deixar projectes inacabats o bé a abandonar-los completament. El comentari de Vasari, que Leonardo començava moltes coses i mai no les acabava, recollia una opinió molt estesa entre els seus contemporanis. Apliquem-ho al Sant Sopar de Santa Maria delle Grazie, a Milà, una obra que retrata la reacció de cada apòstol quan Jesús va afirmar que un d'ells el trairia. Leonardo da Vinci va arribar a la cort de Ludovico Sforza, a Milà, al 1483 en qualitat d'emissari de Lorenzo de Mèdici. Va ser acollit com a enginyer de la cort ducal i elevat a Apelles Florentino, títol que el ducat reservava en exclusiva als grans pintors. Se sol considerar que l'ambient milanès va ser un revulsiu per a Da Vinci, ja que a Florència s'anava accentuant un sentiment de solitud davant el clima intel·lectual imperant a la capital toscana, cada cop més neoplatònic i críptic. Part del treball de Da Vinci com a enginyer ducal també va consistir a dissenyar impressionants màquines d'escena teatral, com les concebudes per a la Festa del Paradís organitzada el 1490. Entre 1497 i 1498 va pintar la Sala delle Asse, una de les habitacions dels apartaments ducals situades a la planta baixa de la cort ducal. En el període que passa a Milà, pintarà 2 grans obres, les 2 versions de la Verge de les Roques i el Cenacolo al refectori de Santa Maria delle Grazie. Al 1500, Leonardo finalment va tornar a Florència als 48 anys, on es va restablir com a artista i com a intel·lectual. 3 anys després va rebre un encàrrec, el retrat de la jove esposa d'un comerciant florentí. Tot i que el retrat el va acabar, mai el va arribar a lliurar. El Sant Sopar o Darrer Sopar, il Cenacolo en italià, es troba a la seva primera ubicació, a la paret del menjador de l'antic convent dominic de Santa Maria delle Grazie. La temàtica era tradicional per als refectoris, tot i que la sala no era un refectori en el moment que Leonardo la va pintar. L'edifici principal de l'església encara estava en construcció mentre Leonardo estava component la pintura. Ludovico Sforza va planejar que l'església fos remodelada com un mausoleu familiar i honorar els seus caiguts a través de l'art. Amb aquesta finalitat es van fer canvis, en part d'acord als plànols de Donato Bramante, que no es van executar del tot, i es va construir una capella mortuòria més petita adjacent al claustre. La pintura va ser encarregada per Sforza per decorar la paret del mausoleu. El refetor o menjador del convent era llarg i estret de 35 metres per 9 metres, amb 2 llargues taules on els monjos menjaven en silenciosa contemplació. L'única llum provenia de les altes finestres del mur oest. Leonardo utilitzà la llum de la mateixa manera que utilitzava la perspectiva, perquè semblés com si els 2 menjadors fossin un i el mateix. La manera com pinta la llum
i la direcció d'on prové, imita com la llum entrava naturalment per les finestres reals del refectori. Les ombres i els reflexos de les figures corresponen a la direcció de la llum en l'habitació real. Tenim, per exemple, el braç esquerre de Judes. Quan arriba cap al vol, se li il·lumina la mà i la seva màniga capta la llum i el canvi d'ombra ho reflecteix. A part d'un crucifix en una de les parets, no hi havia cap decoració, una cosa habitual a l'estil de vida auster de l'orde dominicà. Des de mitjan segle XIV, monestirs i convents van començar a encarregar frescos a les parets del refectori. La temàtica d'aquests frescos sol ser el menjar, cosa que no és d'estranyar donada la ubicació. Sovint, però, era el miracle dels pans i els peixos, però la majoria de les vegades era el darrer sopar, per recordar la institució de l'Eucaristia. L'any 1768 es va penjar una cortina sobre l'obra per protegir-la, però va atrapar la humitat a la superfície i, quan es tirava enrere, restregava la pintura. El 1722, un viatger anglès va testimoniar que la paret rugosa era visible en diverses parts del mural. L'any 799, quan les tropes de Napoleó van convertir el refetor en estable i graner, la pintura va patir encara més actes vandàlics. Els soldats passaven el seu temps lliure llançant pedres al quadre i pujant escales per gratar els ulls dels apòstols. L'any 1812, el monestir de Santa Maria de la Gràcia va ser utilitzat com a seu dels bombers i posteriorment com a caserna militar. L'any 1934, el refectori esdevingué museu estatal, mentre que l'església i els claustres foren retornats als dominics. Durant la Segona Guerra Mundial, la nit del 15 d'agost de 1943, una bomba va explotar als claustres, provocant l'ensorrament de la volta del refetor i del seu mur est. El Sant Sopar es va salvar gràcies a les bosses de sorra posades a l'inici de la guerra. Després d'un llarg període a l'intempèrie, les parts esfondrades del refetor es van reconstruir el 1947. Pel que fa a l'encàrrec, Leonardo va arribar a Milà el 1482 amb 30 anys, cridat pel duc de la ciutat, Ludovico Sforza, i la seva esposa Beatrice d'Este, ducat immers en constants conflictes militars, i creia que Leonardo el podria ajudar a desenvolupar noves armes i màquines de guerra que donarien a les seves forces un avantatge en la batalla. L'encàrrec que tenia, doncs, quan va arribar a Milà, era el de crear màquines de guerra per a l'exèrcit milanès, a més d'una estàtua eqüestre monumental d'uns 7 metres d'alçada i fosa en bronze, amb un pes de 80 tones, que s'erigiria en honor de Francesco Sforza, el fundador de la dinastia Sforza. El 1494 ja hi havia treballat durant 12 anys. Va fer centenars d'estudis, un model d'argila a mida completa i havia elaborat un mètode innovador per a fondre l'estàtua. Però l'estàtua va ser un altre projecte de Leonardo que mai no es va completar. Milà s'enfrontava a creixents amenaces per part de les forces franceses sota el rei Carles VIII de França i Ludovico no va tenir més remei que redirigir el bronze, originalment destinat a l'estàtua, per produir canons i armes per a la defensa de la ciutat. Cal recordar que les corts italianes, com les de Ferrara, Urbino, Nàpols, Màntua i Milà, eren llocs d'extravagància i espectacle, i la capacitat del governant per oferir manifestacions ostentoses constituïen un component clau per a la posició i el prestigi, un signe important d'estatus. Per això, Leonardo també rebé l'encàrrec d'organitzar l'entreteniment de la cort, i és en aquest context que s'ha de parlar de l'obra teatral de Leonardo, aspecte important per entendre l'escenografia del Sant Sopar. Leonardo, com a mestre de festivitats del duc, va desenvolupar i organitzar produccions dirigides per a concursos de festivals,
processons triomfals, màscares, tornejos de justes i obres de teatre per a les que coreografiava actuacions, dissenyava i decorava escenografies i accessoris i fins i tot dissenyava els vestits. Molts altres artistes van assumir rols addicionals més enllà de la seva obra artística principal, especialment quan prestaven servei a corts reials o a bé a nobles. Miquel Àngel, per exemple, també va ser arquitecte. Rubens va exercir com a diplomàtic en representació dels Països Baixos espanyols. Velázquez va ser el camarlenc de la cort, que implicava la gestió diària dels palaus des de la roba de llit a la contractació personal i la coordinació de banquets reials. Bernini va posar en escena òperes per a la cort papal. Per a Leonardo, el teatre era un àmbit natural on combinar art, mecànica i disseny. Ell va crear elaborats escenaris giratoris, dispositius mecànics i accessoris que mostraven la seva enginyeria. Va dissenyar mecanismes que permetien als personatges volar o semblar que s'aixequessin del terra, afegint un element màgic a les actuacions. Va desenvolupar dispositius que podien estimular fenòmens naturals com les tempestes i les onades. No només entenia com funcionava la perspectiva en un escenari tridimensional, sinó com funcionava des de diferents punts de vista. I tota aquesta feina i totes aquestes habilitats van donar forma a la que seria la major posada en escena teatral de la seva carrera, el Sant Sopar. L'últim que s'esperava Leonardo era que se li demanés que pintés una paret. S'hi va quedar 17 anys a Milà, fins a la caiguda del duc del poder el 1499. Ludovico el Moro, anomenat així pel seu color moreno de pell, li va encarregar la decoració del refectori del convent dominic el 1494, treball que va donar per culminat el 1498. L'artista es va prendre l'encàrrec com un desafiament creatiu, segons es percep per l'enorme quantitat de plànols i apunts que va fer al llarg de l'execució de l'obra. Els escuts dels Sforza apareixen amb les inicials de la família a les 3 llunetes que hi ha sobre el mural. Tenia 42 anys, un home de mitjana edat en una època en què l'esperança de vida era de 40, i encara no havia produït res que fos considerat una obra mestra pels seus contemporanis. No hi havia grans obres públiques que la gent pogués veure, ni meravelles arquitectòniques, ni retaules a les catedrals. Leonardo, amb aquesta obra, va convertir un encàrrec rutinari en un dels més grans èxits artístics de tots els temps. Pel que fa a la cronologia del Sant Sopar, reconstruir la història del darrer sopar no és fàcil perquè manquen documents sobre l'encàrrec i, en conseqüència, no coneixem les dates exactes. La primera data certa és 1488. Va ser aquest any quan es va acabar de construir el refectori de Santa Maria de Gràcia. Aquesta data es dedueix d'un informe del segle XVII d'un frare, Girolamo Gattico, que va compilar una descripció sucinta i veraç de les coses pertanyents a l'església i al convent de Santa Maria. Tot i això, no sabem amb exactitud quan va començar Leonardo a dissenyar i pintar la seva obra, que se suposava que duraria un any. Els crítics s'inclinen majoritàriament per una data entre el 1493 i el 1494 com a dates d'inici i 1498 com la data de finalització en què tots estan d'acord, atès que el Sant Sopar ja devia estar acabat el 1498, ja que Luca Pacioli, a la carta dedicatòria de Divina Proportione, la descriu detalladament. Sabem amb certesa que a l'estiu del 1497 Leonardo encara no havia acabat l'obra. De fet, el 29 de juny del 97, el duc de Milà va ordenar al seu secretari, Marchesino Stanga, que sol·liciti al florentí Leonardo que acabi l'obra del refectori de la Gràcia que ha començat
per ocupar-se després de l'altra façana del refectori, o l'altra façana, és a dir, la paret oposada, que, de fet, va ser pintada amb la crucifixió per Giovanni Donato Montorfano el 1495. El novel·lista Matteo Bandello va escriure que Leonardo alguns dies pintava des de l'alba al capvespre sense parar ni per menjar, i després no pintava durant 3 o 4 dies. Molts dels dibuixos preparatoris del Sant Sopar poden datar-se de principis de la dècada del 1490. Es dedueix del fet que els primers dissenys de Leonardo per a la llanterna de la catedral de Milà daten de 1487 al 1490, i es pot observar que el dibuix, conservat a la col·lecció reial, que es considera el primer esbós compositiu del Sant Sopar, apareix al full on també hi ha alguns esbossos relatius a la pròpia llanterna de la catedral. Pel que fa a la tècnica, el que estem veient quan contemplem el darrer sopar és només entre el 20 i el 25% de la pintura original. La major part de la pintura està molt danyada, excessivament restaurada o perduda al llarg dels segles, a causa de la tècnica experimental de Leonardo, també a factors ambientals, ja que absorbia la humitat d'un rierol subterrani que corria sota el monestir, a més del vapor i el fum de la cuina del monestir i el sutge de les espelmes del refectori, i a més per les males condicions de conservació. Aquest tipus d'obres es creaven utilitzant la tècnica del fresc, on es pintava ràpidament sobre guix humit. A mesura que el guix s'anava assecant, els pigments absorbien i s'unien químicament amb la superfície de la paret, creant un acabat que pot durar segles sense restauració en condicions adequades. El desavantatge és que els artistes han de treballar molt ràpidament, mentre el guix encara està humit, normalment completant seccions en un sol dia. Això limita la quantitat de detalls que l'artista pot crear dins de cada sessió. Les correccions o els canvis són difícils de fer després que el guix s'hagi assecat. Un altre desavantatge és que hi ha certs colors que no es poden utilitzar perquè el guix conté calç i alguns pigments, com l'ultramar o l'atzurita, o bé d'altres, no poden resistir l'alcalinitat. El mestre de Leonardo a Florència, Verrocchio, va ser un escultor, pintor i orfebre, però ell no era fresquista. La seva tècnica pictòrica es limitava a treballar amb tremp sobre panells de fusta, i això és el que va aprendre Leonardo com a alumne. El tremp és un mitjà de pintura d'assecat ràpid, fet barrejant pigments amb un aglutinant soluble en aigua, normalment rovell d'ou. Leonardo treballava lentament, per això el darrer sopar va durar 3 anys, entre 1495 i 1498, i la tècnica del fresc era massa limitant per al seu estil. No permetia la barreja, la superposició precisa de colors o el joc de llums i ombres característic de Leonardo, és a dir, l'esfumato. Així que va utilitzar una tècnica experimental per al darrer sopar, la pintura al sec, combinant el tremp i pintures a l'oli sobre una superfície de guix seca. El que va fer va ser arrebossar la superfície amb una capa de guix, brea i màstic. Després va afegir una capa inferior de plom blanc per millorar la brillantor del tremp que s'aplicava a la part superior. I després va pintar a sobre amb una tècnica mixta de pintura al tremp i oli. El tremp sec no només permetia al pintor treballar amb més calma i precisió, sinó que també es prestaria a rebre els detalls a l'oli per aconseguir efectes de color més cridaners i una lluminositat més pronunciada. L'efecte final era d'una increïble suavitat i lluminositat. Però amb aquest procediment experimental, el color no penetra a l'arrebossat. El guix sec no absorbeix la pintura tan bé com el guix humit i tendeix a desprendre's per culpa de la humitat i va començar a descompondre's
als pocs anys de la seva aplicació inicial. No hi va ajudar que la superfície de la paret fos vulnerable als factors ambientals que acabem de citar i així la pintura va començar a escrostonar-se. En només 20 anys, el darrer sopar va començar a decolorar-se greument, requerint amplis esforços de conservació al llarg dels segles, repintant detalls que ja no es veien, per la qual cosa es van fusionar els estils de diversos artistes. Afortunadament, diverses reproduccions del darrer sopar van ser creades durant la vida de Leonardo da Vinci pels seus alumnes i contemporanis. Aquestes versions tenen un paper important per ajudar-nos a entendre el disseny original de Leonardo i són eines vitals per als historiadors de l'art i els conservacionistes. Capten detalls, colors i elements de la composició que han desaparegut de l'obra original al llarg del temps. La còpia d'un dels seus alumnes, Gian Petrino, va ser pintada cap al 1515 per al fill gran del duc. Tot i que li falta el terç superior, mostra detalls ja no visibles a l'obra de Leonardo. Ens centrem ara en un dels aspectes importants de l'obra, la perspectiva. Da Vinci té molt en compte el lloc on s'ubica la pintura. Integra el Sant Sopar de Crist amb els apòstols com si fos una taula més del refectori. El punt de fuga de la perspectiva se situa al punt central exacte del mural, que no és altre que la templa dreta de Crist. Darrere del rostre de Jesús hi ha la finestra central per la qual es perd la vista gràcies a un paisatge imaginari plasmat amb la tècnica de l'esfumato. La centralitat de Crist és important com a recurs tècnic, psicològic i com a focus litúrgic que es perpetuarà en la missa cristiana. Per aconseguir-ho, Leonardo primer va pintar una capa base de blanc de plom, després va clavar un clau a la paret, va enganxar un tros de corda al clau i va fer marques on s'estenien les línies per ser utilitzades com a guia a l'hora de planificar la pintura. De fet, encara podem veure la marca on Leonardo va martellejar el clau a la paret. Tot està dissenyat per fer convergir la mirada en Crist i per integrar el Sant Sopar com si fos una taula més del refectori. Si agafem la cornisa de la finestra que hi ha darrere de Crist, l'única línia corba de la sala, podem dibuixar un cercle que resulta ser el centre exacte de la pintura i envolta Crist, que esdevé el centre de tot. Situa el punt de fuga a 4,5 metres per sobre del terra del refectori, que s'alinea clarament amb les línies de perspectiva del menjador, com si Jesús i els seus deixebles estiguessin a l'habitació sopant amb els monjos. Això hauria resultar especialment impactant en un menjador relativament estret. Leonardo probablement va triar aquesta alçada relativament alta perquè la vora inferior de la pintura es troba a 2,5 metres sobre el terra i l'ús d'una visió des del terra hauria significat que els espectadors només haurien pogut veure la part inferior de la taula, no l'acció que hi tenia lloc. Tots els elements de l'arquitectura es combinen per crear una composició geomètrica que pretén trencar il·lusòriament el mur per augmentar artificialment l'espai, com si el cenacle fos una prolongació del refectori. A més, la perspectiva de l'habitació també depenia de la porta per on s'entrava. Queda més clar si mirem aquesta foto anterior a la Segona Guerra Mundial amb les antigues marques de la paret, que ja no existeixen perquè el mur va ser destruït durant el bombardeig. S'hi pot veure com la perspectiva de la pintura, des d'aquí, també s'estén perfectament a l'habitació real. Aquests efectes estan dissenyats per fer del Sant Sopar una extensió del menjador dels monjos, difuminant el límit entre l'art i la realitat. La taula és massa estreta per a que hi puguin asseure's a menjar 13 persones al seu voltant i és massa llarga per a l'habitació.
però visualment funciona com una separació entre el món terrenal, el refectori, i el celestial, Crist. Pel que fa a la composició, l'últim sopar més antic es remunta al segle VI i Leonardo havia vist moltes interpretacions d'aquesta història a Florència. La majoria d'aquestes representacions segueixen l'Evangeli de Sant Joan, que és l'únic evangeli dels 4 que esmenta Joan reclinat al si de Crist, que es va convertir en una part important de la iconografia de les representacions del Sant Sopar durant segles fins a Leonardo. És una escena difícil de mostrar 13 personatges al voltant d'una taula de manera coherent. Sovint estan amuntegats per encaixar-los tots, el que dificulta veure'ls com a individus. Sempre era obvi qui era Crist i Joan al seu costat, i també Judes era fàcil de detectar entre els dobles deixebles, ja que era l'únic sense aureola o bé halo. Però els altres deixebles eren de vegades intercanviables, mancats d'emoció i de personalitat. Aquest darrer sopar de Florència, creat 50 anys abans que Leonardo comencés la seva, té un sentit d'espai tridimensional, però està mancat de qualsevol sentit del drama. Els apòstols semblen extremadament relaxats i un d'ells fins i tot està llegint un llibre. Altres representacions seguien una distribució estàtica i reglamentada amb Crist envoltat pels apòstols alineats com a peces d'escacs, separats i sense expressions emocionals individuals. Leonardo va decidir simplificar l'escena situant-la en una sala força austera, d'acord amb l'estètica dominicana, i convertint-la en una història de drama humà, elevant-la d'una narrativa religiosa a un estudi psicològic dels éssers humans que s'enfronten amb la por, la confusió, la culpa i la traïció. A l'Evangeli és una escena molt dramàtica. 13 homes s'asseuen a dinar en una ciutat ocupada, els guàrdies de la qual estan esperant per arrestar i executar el seu líder carismàtic. Un dels membres del seu grup està col·laborant amb els romans per trair el seu amic. És, doncs, una escena carregada amb el coneixement del que vindrà. Comparant aquests dos sants sopars, que tenen només 20 anys de diferència, podem veure com Leonardo injecta l'escena amb el toc dramàtic adequat que es mereix. L'últim sopar de Leonardo és una ruptura total amb la tradició que s'allunya dels arranjaments estàtics i simètrics de figures sagrades i s'apropa al drama psicològic. Es tracta d'una escena plena d'intensitat emocional. En aquest primer esbós, l'artista està intentant solucionar la distribució, però encara està considerant la disposició de Judes clarament a l'altre costat de la taula. Però al final va rebutjar la fórmula habitual i va crear una cosa nova. Ho va fer aplicant tant idees matemàtiques com coneixements teatrals a una estructura clara i ben organitzada. Primer va aplicar la perspectiva i després va dividir els apòstols en 4 grups de 3 per crear una base harmoniosa i desembarassada. Aquesta estructura li va permetre afegir una interacció dinàmica a l'escena, retratant els apòstols reaccionant emocionalment i físicament a l'anunci de traïció de Crist. En un quadre amb la meitat dels personatges, darrere una taula gran, només tenim cares i gestos manuals. Aquí, per contra, es palesa el que Leonardo anomenava moviments de l'ànima, és a dir, com les manifestacions externes del cos humà, tal com les expressions facials, els gestos i la postura, reflecteixen emocions internes i estats psicològics. Passem ara a descriure la iconografia del Sant Sopar. Com sabem qui és qui en aquest quadre? En general, els sants són reconeguts pels seus atributs distintius, un símbol d'algun tipus. Per exemple, Sant Pere porta les claus del cel. En aquest Sant Sopar, l'únic fàcilment recognoscible és Judes,
que sosté la bossa de monedes. Com sabem qui són els altres sants? El 1807, en una petita església de Suïssa, es va trobar un fresc del segle XVI. Una còpia, segurament feta per algú que coneixia Leonardo o el seu cercle amb els 13 noms pintats a sota. La decisió sense precedents de Leonardo d'ometre halos al Sant Sopar reflecteix el seu enfocament innovador de l'art i la narració. Eliminant els marcadors tradicionals d'una divinitat com els halos, Leonardo va crear una escena realista i basada en l'emoció humana, posant èmfasi en la humanitat de Crist i dels apòstols. S'han trobat rastres de làmines metàl·liques d'or i plata que són testimoni de la voluntat de l'artista de fer les figures d'una manera molt més realista, incloent-hi detalls preciosos. Despullat dels seus significants religiosos, cada figura dins dels 4 grups està totalment concretada i caracteritzada de manera única, creant un sentit narratiu i de moviment que no tenia precedents en treballs anteriors sobre el tema. L'objectiu era centrar-se en les cares i les reaccions. Podem llegir els 4 grups de 3, d'esquerra a dreta, no com una instantània, sinó com a onades de reaccions que emanen de l'anunci de Crist. Començant pel grup de 3 de l'esquerra, que són Jaume el Menor, Andreu i Bartomeu, tots ells reaccionen al que Crist acaba de dir i exclamen, com diu l'Evangeli, «Senyor, sóc jo?» Gran part de la seva emoció es percep a través de l'expressivitat de les seves mans. Leonardo va dedicar innombrables hores a estudiar l'estructura i el moviment de les mans com a preparació per comprendre els seus músculs, articulacions i ossos. Va fer nombrosos dibuixos del natural, dels quals només n'han sobreviscut entre 20 i 30 esbossos relacionats amb el Sant Sopar. L'esbós que va fer de les mans de Sant Joan, entrellaçades, segons Leonardo, assenyalava que indicava dolor, i és una referència clara a altres representacions de Sant Joan, inclosa la crucifixió de Montorfano a la paret oposada. El següent grup està format per Judes, Pere i Joan. Pere, amb expressió amenaçadora, xiuxiueja a l'orella alguna cosa a Joan i li toca l'espatlla en referència a l'Evangeli de Joan, on fa un senyal al deixeble estimat perquè demani a Jesús qui l'ha de trair, mentre amb una mà assenyala el coll i amb l'altra sosté el ganivet en un estrany escorç. El ganivet de la mà de Pere al·ludeix al relat de l'Evangeli del seu acte impulsiu més tardà al jardí de Getsemaní, on va treure una espasa per defensar les res de Jesús i va tallar l'orella a l'esclau del gran sacerdot. Aquest acte demostra la lleialtat de Pere, però també el seu caràcter impetuós i agressiu captat perfectament per Leonardo. La posició del ganivet també és interessant, ja que apunta a Bartomeu, que més tard serà escorxat viu i sovint se'l mostra sostenint un ganivet, l'instrument de la seva tortura, així com la seva pell escorxada. Davant d'ambdós es troba Judes Iscariot, que s'aparta després de revelar a Crist el secret de la traïció. Judes, en aquesta escena, està gairebé sempre a l'altre costat de la taula, separat de la resta del grup, per significar la seva traïció i l'aïllament dels altres apòstols. En incloure Judes entre els altres, Leonardo va subratllar la seva humanitat, demostrant que la traïció ve de dins del cercle proper dels seguidors de Crist, intensificant així el drama. En lloc de separar-lo del grup, és la postura i el comportament de Judes el que el diferencia en la versió de Leonardo. Està reclinat enrere, agafant una petita bossa que conté les 30 peces de plata que va rebre per la seva traïció, i la seva cara és l'única del grup que s'allunya literalment i figuradament de la llum que ve de l'esquerra, projectant la seva cara a les ombres per transmetre culpa i secret.
Aquesta diferenciació subtil aconsegueix els efectes d'aïllament sense separar-lo físicament del grup. El coll de Judes, girat cap a nosaltres, és un recordatori que es penjarà ple de vergonya i de remordiment. Judes vesteix de vermell, blau i verd i està a l'ombra. Sembla retret i sorprès per la sobtada revelació del seu pla. És l'única persona que té el colze sobre la taula i el seu cap també és verticalment el més baix de tots els de la pintura. La sal apareix moltes vegades a la Bíblia, tant a l'Antic com al Nou Testament, i a la pintura veiem que Judes, en retrocedir, tomba un saler, detall que es perd a l'original però que podem veure a la còpia. La sal vessada sovint s'associava amb la mala sort, la traïció o la desgràcia, el que concorda amb el paper de Judes com a traïdor de Crist. Tradicionalment, es creu que Joan, el favorit de Crist, és el més jove dels apòstols. Aquest és un retrat d'ell al segle IV, mostrat com sempre sense barba per indicar la seva joventut. Sovint es mostra amb trets suaus i delicats associats culturalment amb la joventut i, per extensió, amb la feminitat. Durant el Renaixement, molts artistes van estilitzar homes i dones amb característiques andrògines semblants, com a manera de destacar la bellesa idealitzada. En la majoria dels darrers sopars anteriors es representa a Joan recolzant el cap sobre el pit de Jesús, tal com està escrit a l'Evangeli de Sant Joan. Leonardo ho modifica i mostra Joan gairebé com una imatge mirall de Crist, però allunyant-se d'ell cap a Pere, que a la següent part de la història, com hem dit, està xiuxiuejant a l'orella de Joan, de qui parla, fent que Judes retrocedeixi. Crist està separat i clarament delimitat. Si Joan s'hagués inclinat cap a ell, hauria debilitat la composició i l'agitació emocional de l'escena. El grup a la dreta de Jesús és Jaume el Major, Tomàs i Felip. Tomàs, de mirada intensa, aixeca el dit índex. És un gest que hem vist en altres pintures de Leonardo i podria ser per indicar l'autoritat celestial de Crist. Però també és un presagi del paper posterior de Tomàs en la narració de l'Evangeli, on dubta de la resurrecció de Crist fins que veu i toca les ferides, el que coincideix amb el seu personatge bíblic com a Tomàs l'incrèdul. El grup final mostra Mateu, Simó i Judes Tadeu, que estan tenint una intensa discussió sobre el que Crist acaba de dir. Tadeu i Mateu semblen estar fent un gest cap a Judes a l'altre extrem de la taula i tots dos s'adrecen a Simó per demanar consell, la calma del qual suggereix una figura d'estabilitat i raó dins del grup. Simó a un extrem i Bartomeu de l'altre semblen emmarcar l'escena, alhora que contenen l'energia i l'emoció que emanen del centre de la composició. El coneixement de Leonardo sobre el teatre i la seva meticulosa observació del comportament humà informen tots els aspectes de la pintura. Va utilitzar persones de Milà i dels voltants com a inspiració per a les figures de la pintura i vagava pels carrers per trobar un criminal per inspirar-se a l'hora de fer Judes. Vasari és qui ens descriu com Leonardo, preocupat per la seva habilitat per representar els rostres de Crist i Judes Iscariot, va dir al duc que podria estar obligat a utilitzar el prior com a model de Judes, ja que va ser aquest prior qui es va queixar del seu retard. Leonardo, diu la història, va escriure al duc explicant-li que havia estat lluitant per trobar el rostre dolent perfecte per a Judes i que si no trobava un rostre que correspongués amb el que tenia en ment, utilitzaria els trets del prior que s'havia queixat. En general es creu que l'apòstol de barba blanca a la dreta del quadre, Tadeu, també podria ser un autorretrat de l'artista. Leonardo probablement va signar de manera críptica aquesta obra.
El nus al final de la vora dreta de les estovalles representa la paraula llatina per a nus, vincium. Aquestes estovalles són blanques, amb ratlles blaves, colors comunament associats amb el poble jueu. És l'única referència oberta a l'ètnia de Jesús i als seus deixebles. Passem ara a la interpretació. Segons l'Església Catòlica, Crist va establir el sagrament de l'Eucaristia durant el Sant Sopar. Tanmateix, Da Vinci no tria plasmar l'instant de l'Eucaristia en què Crist exhorta amb el «preneu i beveu, aquest és el meu cos que serà lliurat per vosaltres», i que fins llavors era el que es representava. El que fa Leonardo és imaginar i pintar el moment en què Crist revela que ha estat traït per Judes Iscariot. És aquell a qui donaré el tros de pa que ara sucaré, es llegeix a Joan 13:26. Amb això, Leonardo reinventa un motiu iconogràfic i aconsegueix configurar una escena plena de tensió psicològica en què els rostres i les expressions corporals, especialment les mans de Crist, Judes, Sant Pere, cavalquen entre la sorpresa, la indignació, la por, la dissimulació i que contrasta, per altra banda, amb la serena expressió de resignació de Jesús. Crist acaba de pronunciar les paraules de la traïció. La seva boca està quieta, lleugerament oberta, i inclina el cap en silenci. Està tranquil i les seves mans estan en una postura familiar que prefigura les seves ferides a la creu. La seva figura forma un triangle equilàter que atreu la nostra mirada cap al punt focal de la pintura. El triangle, una forma inherentment estable, dona una sensació d'ordre i equilibri a la figura central, en contrast amb els altres personatges gesticulants. La seva mà esquerra s'allarga cap al pa, atraient la nostra atenció al llarg de la diagonal del seu braç esquerre i espatlla cap a la seva mirada mirant cap al pa. Com que no hi ha halos en aquesta pintura, Leonardo fa servir la llum i la composició per emfatitzar la divinitat de Crist, amb la llum natural que entra per les tres finestres darrere seu. Tapissos foscos recorren les parets a banda i banda, mentre que la paret del fons està dominada per tres finestres que donen a un paisatge ondulant que recorda el camp de Milà. Cal esmentar que la llum del dia i el pa sense trencar confirmen que és massa aviat perquè Judes hagi estat identificat com el traïdor. A l'Evangeli, després de l'anunci de Crist, cadascun dels deixebles pregunta «Senyor, sóc jo?» Es pot veure a Felip assenyalant-se a si mateix. Jesús respon dient «Un que suca amb mi el mateix plat és el qui em trairà». Leonardo mostra, doncs, al moment de l'anunci de Crist que un dels deixebles és un traïdor. En veritat us dic que un de vosaltres em trairà, posant en marxa esdeveniments que portaran a la crucifixió. Però, segons alguns autors, Leonardo també crea un missatge litúrgic amb Crist avançant cap al pa i el vi per declarar que el pa representa la seva carn i el vi la seva sang, establint així la institució de l'Eucaristia. La traïció de Crist per part d'un dels seus deixebles és, tanmateix, la part més evident d'aquesta pintura. El frare franciscà i matemàtic Luca Pacioli, el primer a comentar l'obra, va escriure a la dedicatòria de la seva De Divina Proportione del 1498, data que proporciona, com hem dit, una dada fonamental per definir la cronologia del Sant Sopar, diu «No és possible que amb més atenció visquin els apòstols al sentir la veu de la veritat inefable quan va dir «Unus vestrum me traditurus es», on, amb accions i gestos, uns i altres, amb viva i afligida admiració, semblen parlar-se. El darrer sopar havia impressionat els seus contemporanis per les il·lusions òptiques amb què Leonardo havia representat l'espai, pels moviments de l'ànima que animen les figures de Crist i dels apòstols i per la capacitat del pintor de donar substància
a l'episodi evangèlic amb una escena realista i sorprenent. El darrer sopar continua un camí de recerca que Leonardo da Vinci havia iniciat amb l'adoració dels mags i que s'havia centrat en allò que Leon Battista Alberti, a De Pictura, havia anomenat els moviments de l'ànima, és a dir, els estats interiors dels personatges representats. I la gamma de sentiments que Leonardo plasma a les cares i gestos dels seus apòstols és molt variada. Es pot llegir la còlera a les cares de Pere i Jaume el Major. Tomàs mira Jesús amb aire interrogant. Hi ha consternació a la cara de Felip i d'Andreu. Astorament en Mateu, Simó el cananeu i Judes Tadeu, que discuteixen animadament entre ells. Sorpresa en Bartomeu, que es posa dempeus d'un salt recolzant les mans a la taula. Incredulitat en Jaume el Menor. La fingida sorpresa de Judes, que agafa amb la mà dreta la bossa, recordem que era el tresorer dels apòstols, i que, a diferència dels altres apòstols, està a l'ombra. I, finalment, la tristesa de Joan. Davant d'un esdeveniment com l'anunci de Jesús, i sabent que un traïdor s'amaga entre els 12, no poden romandre impassibles. La seva reacció és sincera i Leonardo s'encarrega de transmetre-la a cada apòstol, experimentant una continuïtat d'accions i sentiments que ningú abans que ell havia aconseguit expressar. La màgia dels moviments de l'ànima és la clau per entendre aquest Sant Sopar. Però també és una gran obra mestra de l'artifici, com ha explicat Martin Kemp, segons el qual certs factors com la capacitat narrativa, la introspecció psicològica i l'habilitat colorista comuniquen la sensació que estem observant la representació d'un fenomen natural dotat d'una racionalitat suprema. Aquesta és, sens dubte, la impressió que Leonardo volia crear i correspon a aquest efecte registrat pels seus contemporanis. Però, quan analitzem l'estructura d'aquesta il·lusió pintada, trobem els extrems inesperats de l'artifici i la paradoxa visual. Per exemple, el fet que la longitud de la taula no sigui l'adequada per acomodar els 12 apòstols en un sol costat. No hi ha lloc per a cadascun, i alguns deixebles, com Pere i Tomàs, en un espai real no tindrien on seure. Però, per aconseguir els efectes narratius que pretenia, Leonardo es va veure obligat a la solució d'agrupar els apòstols en detriment de la lògica de la seva disposició al voltant de la taula. D'altra banda, el punt de vista és il·lògic. Mirant la taula, no hauríem de veure quasi res de la seva superfície ni massa dels cossos dels deixebles. Anem a considerar ara alguns precedents i les principals innovacions que aporta Leonardo. En pintar el seu Sant Sopar, no va poder evitar inspirar-se en la gran tradició florentina. Domenico del Ghirlandaio havia pintat 3 cenacles, el d'Ognissanti i el de Sant Marc, amb 2 datats al 1480, i el de l'Abadia di Passignano a Tavernelle Val de Pesa, datat al 1476. I abans, Andrea del Castagno, entre 1445 i 1450, havia pintat el Cenacolo di Santa Polonia, el primer cenacle pintat al fresc del Renaixement, encara que no el primer de la història. Comparant el de Leonardo amb els precedents, la principal novetat introduïda per Leonardo era la seva capacitat per representar, com hem dit, els estats d'ànim dels protagonistes. Leonardo va evitar representar Sant Joan adormit als braços de Jesús com volia la tradició i va decidir no seguir el topos més obvi de la tradició iconogràfica, és a dir, la separació de Judes de la resta dels apòstols, que als cenacles florentins era pintat sol i sense aurèola al costat oposat de la taula al voltant de la qual s'asseien els comensals per subratllar la seva dimensió de traïdor.
No obstant, no va ser el primer a fer-ho, com es pot veure a l'últim sopar d'Armadio degli Argenti amb el nimbe com tots els altres. Leonardo, però, per subratllar la dimensió humana i terrenal dels seus personatges, elimina els halos i revoluciona la relació entre l'espai i les figures, com ho mostra una taula de 8 persones que sembla còmoda per a 13, mentre que als cenacles tradicionals cada persona tenia el seu propi lloc adequadament espaiat dels altres. I, mentre que als cenacles anteriors la taula està gairebé recolzada a la paret, en el refectori de Santa Maria de la Gràcia se'ns apareix en el centre d'una sala que s'estén molt més enllà de les espatlles dels protagonistes. Finalment, hi ha un precedent a la pròpia obra de Leonardo. No és possible llegir el Sant Sopar sense recordar l'adoració dels mags, actualment els Uffizi, que Leonardo va deixar inacabada o deliberadament suspesa. També coneixem les idees de Leonardo da Vinci gràcies als dibuixos preparatoris del darrer sopar que s'han conservat. Són importants perquè transmeten l'estructura de la trajectòria creativa de l'artista, la seva contínua experimentació conceptual i ens permeten comprendre el grau d'atenció que Leonardo prestava a cada detall de la seva composició i contemplar el Sant Sopar com una mena de representació teatral captada en un moment de vívida espontaneïtat. Algunes de les làmines són interessants per entendre com Leonardo va resoldre un dels principals problemes del Sant Sopar, que era com donar unitat a 13 figures al voltant d'una taula i pintades només de pit cap amunt. Leonardo va trobar la solució al problema ampliant l'escala de les figures i escalant-les en profunditat en plans esglaonats, a diferència del que havien fet els seus predecessors en altres cenacles on els apòstols estan col·locats un al costat de l'altre. Una làmina de Windsor, que es considera el primer estudi compositiu del quadre, i una altra de Venècia, estudien precisament els plans dels personatges. També n'hi ha d'altres en què s'estudien les expressions i la llum. És el cas, per exemple, d'aquest dibuix en què l'artista es concentra en Jaume el Major. També aquest dibuix és un estudi del drapejat del braç de Sant Pere il·luminat des de l'esquerra. També hi ha estudis minuciosos de la posa de les mans com el de Windsor. Entrem ara als problemes que ha plantejat la seva restauració. Al llarg de la seva història, el Sant Sopar s'ha enfrontat a nombroses amenaces. La tècnica de pintura experimental de Leonardo va provocar, com hem dit, un ràpid deteriorament, poc després de la seva finalització. L'any 1517, Antonio de Beatis va ser el primer a testificar que el quadre de Leonardo ja començava a fer-se malbé. Giorgio Vasari, arran una visita que va realitzar el 1566, va poder observar el mal estat del quadre. Això va escriure Vasari, que ja no es veu més que una taca enlluernada. I el 1652, pensant que el mural estava arruïnat, els monjos del monestir van decidir obrir una porta a través del mur per crear un accés directe entre la cuina i el refectori, destruint la part central inferior del mural que incloïa els peus de Crist i part de la taula. Algunes còpies anteriors suggereixen que la posició dels peus rememorava la posterior crucifixió. La primera intervenció registrada a les fonts data de 1725, tot i que l'obra al segle XVII va ser probablement sotmesa a una eliminació de pols i a una pintura fosca per reparar una llacuna a la part superior del sostre. Els intents de restauració que van començar al segle XVIII sovint varen tenir resultats dispars. El 1725, el pintor Michelangelo Bellotti va intervenir amb un rentat agressiu amb sosa càustica i després va repintar l'obra a l'oli i va envernissar tot el fresc per atenuar l'opacitat i fer reviure els colors. Van seguir altres intervencions, el 1775, quan Giuseppe Mazza va dur a terme una operació de manteniment de la restauració de Bellotti
així com alguns retocs. El 1821, quan Stefano Barezzi va reparar algunes llacunes i va eliminar els repintats anteriors per procedir a nous afegits. Barezzi, un expert a treure frescos intactes de les seves parets originals, fou contractat per traslladar el mural a un lloc més segur. Va malmetre la part central de l'obra abans d'entendre que l'obra de Leonardo no era un fresc i va provar llavors de protegir les àrees malmeses aplicant-hi un adhesiu líquid. Entre 1903 i 1908, les intervencions van consistir en noves i lleugeres reparacions de les llacunes realitzades en aquarel·la per Luigi Cavenaghi. El 1924, quan Oreste Silvestri va injectar un fixador a base de resina i massilla en essència de petroli per consolidar el color i va realitzar noves reintegracions. Finalment, entre 1947 i 1954, Mauro Pelliccioli va eliminar les restauracions anteriors utilitzant aiguarròs, alcohol i un bisturí. Sorprenentment, el mural va sobreviure a un bombardeig de la Segona Guerra Mundial gràcies als reforços protectors al voltant de la paret del refectori. El 1977, l'estat de conservació del Sant Sopar distava molt de ser òptim i també hi havia problemes de naturalesa estàtica que havien causat greus danys a la paret i, en conseqüència, a l'obra. L'empenta exercida sobre el mur per la volta de la sala reconstruïda després del bombardeig i les modificacions efectuades a les sales adjacents a la mateixa van donar lloc a problemes de caràcter estàtic que es van traduir en esquerdes i deformacions de la maçoneria, unit a l'indiscutible deteriorament de la pel·lícula pictòrica a causa de la pròpia tècnica d'execució de Leonardo. La superfície de l'obra apareixia borrosa, bruta, alterada a causa dels nombrosos repintats i, per tant, molt manipulada. Al segle XX, un minuciós projecte de restauració pretenia retornar a la pintura al seu original. El procés, que va durar més de 2 dècades, va provocar debat amb alguns criticant l'abast de la intervenció. Brambilla Barcillon va ser l'autora d'una llarga restauració durant 21 anys que va durar fins al 1999 i que ens va donar una imatge del darrer sopar el més propera possible a l'original de Leonardo. La restauradora de Monza va eliminar totes les estratificacions que havien cobert la pel·lícula pictòrica original no sense diverses dificultats, degudes també a la tenacitat que presentaven els repintats en alguns llocs, fins al punt que en algunes zones era impossible eliminar les restes de les antigues intervencions. Una altra dificultat van ser els diferents materials que els restauradors havien utilitzat a les diferents zones de la pintura, per la qual cosa va caldre optar per diferents metodologies fins i tot per a zones properes de l'obra. Després de l'eliminació de les capes, va caldre consolidar la pel·lícula original que finalment va ser redescoberta. Era una pel·lícula molt fràgil, descoberta centímetre a centímetre amb un treball decididament meticulós, però que ha restituït bé la intensitat de l'obra mestra de Leonardo. Malgrat les controvèrsies, la restauració ha permès al públic contemporani redescobrir l'obra, oferint almenys una visió parcial de la brillantor de l'obra original de Leonardo. Després de la darrera restauració, el Sant Sopar està sotmès a un control constant per evitar que es continuï deteriorant, com l'estricte règim de visites restringides amb reserva prèvia i només s'hi pot romandre durant un període de temps limitat, uns 15 minuts, per tal de controlar el flux d'aire al seu interior i es vigilen els paràmetres ambientals, temperatura, humitat, etc. El camí cap a la sala també està dissenyat especialment per filtrar l'aire que entra de l'exterior, de manera que no afecti la pintura i així poder perdurar molt més temps.
L'obra de Leonardo i el Sant Sopar en particular han estat objecte de moltes obres de ficció. Potser a causa del seu estat deteriorat, el darrer sopar de Leonardo ha estat l'objectiu de moltes especulacions per part d'escriptors, normalment centrades en els suposats missatges ocults dins de la pintura. El 1955, l'escriptor grec Nikos Kazantzakis va publicar L'última temptació de Crist, on Jesús està casat amb Maria Magdalena. Els llibres La revelació templera, de Clive Prince i Lynn Pinknett, i a la novel·la El codi da Vinci, de Dan Brown, s'hi afirma que la figura a la dreta de Jesús no és l'apòstol Joan, sinó una figura femenina. Però llavors, on és Joan? A la taula no hi ha la copa de l'Eucaristia amb el vi que representaria la sang de Crist, és a dir, el sant grial. Però, segons Brown, sí que és present el sant grial de manera simbòlica amb la forma de V baixa que forma l'espai entre Crist i qui es troba a la dreta, que la tradició ha identificat com l'apòstol Sant Joan. Però l'escriptor nord-americà identifica aquesta figura que té trets femenins amb el 13è apòstol, que no és altre que Maria Magdalena, esposa de Crist. La descendència de tots dos, segons algunes especulacions, va donar origen a la dinastia merovingia. Per als aficionats a les fantasies, podem llegir un article de Matthew Moore del 2007 a The Telegraph sobre Slavisa Pesci, un informàtic i erudit aficionat de 36 anys que va sobreposar la versió de Leonardo del darrer sopar a la seva imatge mirall. És a dir, va escanejar la imatge i la va imprimir en paper translúcid i la va sobreposar a l'original amb les dues imatges de Jesús alineades i va afirmar que a la imatge resultant hi ha un cavaller templer a cada extrem i una dona vestida de taronja que sosté un nadó amb braços a l'esquerra de Jesús, a qui identifica com a Maria Magdalena i el fill que va tenir amb Jesús, i el sant grial en forma de calze davant de Jesús. Ens podem preguntar, d'on prové aquesta reiterada idea de Maria Magdalena com a esposa de Crist? Als evangelis canònics no hi ha cap text en què de manera explícita es digui que Jesús estava casat, tot i que la primera aparició de Jesús com a ressuscitat la va fer a Maria Magdalena, quan aquesta plorava al costat del sepulcre buit, com explica Joan, capítol 20, versicles 11 al 18. Llavors, uns àngels li diuen: «Dona, per què plores?» Ell els respon: «S'han endut el meu senyor i no sé on l'han posat». Així que acaba de dir aquestes paraules, es girà enrere i veia Jesús allà dret, però no sabia que era ell. Jesús li diu: «Dona, per què plores?» I la paraula grega per a dona que apareix al text original, guiné, significa dona per oposició a home, però també esposa i també dona mortal per oposició a deessa. Aquest significat d'esposa va acabar recolzant la interpretació que era una parella. I quan ell el reconegué va exclamar «Rabuni», que segons uns significa en hebreu col·loquial marit i segons uns altres mestre. Una altra pista seria el que va passar poc després de la mort de Jesús. Segons l'agiògraf Tiago Merki, després que Jesús va ser sepultat, la tradició bíblica diu que corresponia a Maria Magdalena netejar i tenir cura del cadàver. I seria impensable que una dona toqués el cos d'un mort per preparar-lo si no fos per algú de la família, si ella no fos la dona. De fet, no es pot provar que Jesús fos cèlibe, casat o vidu, ni que hagués deixat la seva dona per predicar el regne de Déu. Però, en els evangelis apòcrifs, declarats falsos i mancats de la inspiració divina i de l'aval de l'Església, dels quals, en canvi, s'accepta que Joaquim i Anna són els pares de Maria, informació que només apareix al protoevangeli de Sant Jaume, catalogat precisament com a apòcrif, doncs bé, en aquests evangelis apareixen els següents passatges. A l'Evangeli de Felip llegim:
3 dones caminaven sempre amb el Senyor: Maria, sa mare, la germana d'aquesta, i Magdalena, anomenada la seva companya. El terme emprat per l'autor per a companya és otre en copte i val tant per designar una unió sexual com per parlar del simple acompanyant o bé del consort espiritual. En un altre passatge, els apòstols li retreuen a Jesús que la companya del Salvador és Maria Magdalena. Ell l'estimava més que tots els deixebles i la besava sovint a la boca. Per a nosaltres, besar a la boca comporta la possibilitat d'una relació sexual, però no era així per als gnòstics. L'òcul o petó sant és l'inici d'un acte litúrgic on els elegits, els gnòstics, reben una revelació. Per altra banda, a l'Evangeli de Maria, Pere confessa: Maria, germana nostra, sabem que el Salvador t'estimava més que les altres dones. En llengua copta, el verb estimar, ouix, pot tenir diversos significats com en espanyol i no expressa necessàriament una relació sexual entre Magdalena i Jesús. Ramon Giusino ha proposat la teoria que Maria Magdalena fos el deixeble que estimava Jesús, tal com es presenta l'autor de l'Evangeli de Joan i que és tradicionalment identificat amb l'apòstol Joan. Giusino es basa en el fet que, en diversos textos apòcrifs, com els citats més amunt, es diu que hi va haver una relació d'especial proximitat entre Jesús i Maria Magdalena. Segons Giusino, que basa la seva teoria en un llibre del prestigiós erudit bíblic Raymond Brown, l'Evangeli recolliria la tradició d'una comunitat que Brown va denominar joànica, que es remuntaria a Maria Magdalena com a testimoni visual de Jesús. Aquesta teoria, però, no compta amb l'acceptació de la majoria dels historiadors i dels investigadors bíblics. El papa Lleó Magne, a finals del segle V, en una famosa homilia, fou l'inventor de la figura de Maria Magdalena que avui coneixem. Va prendre el text de l'Evangeli de Marc 16:9 que diu: Jesús va ressuscitar a la matinada el primer dia de la setmana i es va aparèixer primer a Maria Magdalena, de la que havia tret 7 dimonis, i va interpretar com a dimonis lascius i va presentar la Magdalena com una prostituta penedida, barrejant Magdalena amb una pecadora sense nom presa de Lluc 7:36-50, amb una dona adúltera innominada a qui Jesús perdona, Joan 8:2-11, amb Maria, germana de Llàtzer, que li ungeix els peus a Joan 11:1-2, i amb una altra dona anònima que ungeix Jesús abans de morir a Marc 14:3-9. De 5 dones diferents en fa una sola, i el vocable prostituta no apareix al text evangeli. Per a la investigadora Wilma Stigall de Tomaso, doctora en ciències religioses i autora del llibre Maria Magdalena, història, tradició i llegendes, no hi ha res històricament que pugui validar aquestes teories de la relació d'amor entre Magdalena i Jesús. Michael Hack, autor del llibre Maria Magdalena de la Bíblia al Codi da Vinci, defensa la tesi que Magdalena va ser molt propera i íntima amb Jesús, però només des d'un punt de vista espiritual. La pregunta que queda a l'aire és: per què i per a qui és important saber si Jesús era solter, casat o vidu o si va tenir o no algun fill? Abans de sortir del refectori, podem contemplar al mur sud, just davant del Sant Sopar, el fresc La crucifixió de Giovanni Donato Montorfano. S'alinea temàticament amb el darrer sopar, creant una potent juxtaposició entre el sacrifici predit en l'àpat i el seu compliment en la creu. Crist mirant la seva pròpia crucifixió que s'esdevendria el dia següent. Montorfano va començar a treballar en aquesta crucifixió al mateix temps que Leonardo, però probablement la va acabar en pocs mesos, ja que va utilitzar la tècnica tradicional del fresc a diferència de Leonardo.
És per això que l'obra de Montorfano no només ha sobreviscut durant més de 500 anys, sinó que sembla com si fos pintada ahir. L'escena representa el Calvari de Jesús de Natzaret, figura central i situada a un nivell superior envoltat de 4 àngels. Als seus laterals es troben Dimes i Gestes, més coneguts com el bon lladre i el mal lladre. Aquests, a diferència de Jesús, es troben lligats amb cordes a la creu i no crucificats. La seva identificació és senzilla, perquè generalment el bon lladre està col·locat a la dreta de Crist, mirant-lo de front i amb un aspecte tranquil. En canvi, el mal lladre és a la seva esquerra, mirant cap avall i amb gest de patiment. A més, a la capçalera del primer apareix un àngel que espera la seva mort per portar la seva ànima al cel, ja que s'ha penedit dels seus pecats i ha estat perdonat, mentre que a la del segon treu al cap un dimoni de pell fosca que el portarà a l'infern. Als peus de Jesucrist crida l'atenció la figura desolada de Maria Magdalena. Apareix a l'alçada dels ulls del visitant, plorant horroritzada i abraçada a la fusta. Tradicionalment és representada amb els cabells llargs i solts, a diferència de les restants dones de l'escena, els caps de les quals estan coberts, mantell vermell i amb la calavera, símbol d'humilitat i penitència. A la dreta de Jesucrist apareix la Mare de Déu vestida amb un mantell blau i acompanyada d'un grup de dones. Són les Santes Dones o les Tres Maries, habitualment representades de forma secundària a la iconografia cristiana i les identitats exactes de les quals són encara avui dia discutides. A la seva esquerra ens mira una silueta solitària que deu ser l'apòstol Joan. Pel que fa a la composició, les tres creus divideixen l'espai en 3 parts, concebuda amb una gran preocupació per la simetria en la disposició dels grups i de les figures individuals. Està poblada de personatges disposats en 2 grans grups simètrics. En conjunt, però, sembla confús, tot i que les figures estan clarament delimitades, envoltades d'un drapatge dur, quasi metàl·lic, amb colors contrastats brillants. Està ple de figures disposades sense ser proporcionades en profunditat sobre un marc de penya-segats. Al fons apareix una ciutat amb edificis d'estil antic, evocant Jerusalem. La història es desenvolupa amb molts detalls, però cada grup està aïllat. No hi ha drama, i l'aire no circula entre les figures minuciosament representades per suavitzar els seus contorns rígids. Després que Montorfano hagués acabat el fresc, Leonardo probablement va afegir a la part inferior els retrats de Ludovico il Moro, amb el seu fill gran Ercole Massimiliano a la part inferior esquerra, i la seva dona Beatrice d'Este amb el seu fill Francesco a la dreta. Beatrice anava vestida amb molta cura, però avui en dia, a causa del mal estat de conservació, la figura és amb prou feines llegible.